l'alumnat de primer d'ESO de l'optativa d'arts escèniques. Avui hem preparat una obra per ensenyar-vos què és el que hem fet durant tot el curs, cada dimarts i cada divendres a l'hora de l'optativa. Igual que les altres optatives heu anat preparant, han fet no sé què, han fet no sé què, els que heu fet treball de taller de reforç han fet una cosa, nosaltres hem preparat això. Ho hem preparat amb moltes ganes i amb molt de gust i esperem, i amb molta il·lusió, de poder-ho compartir amb tots vosaltres. De la Dona del Temps, d'Adelaida Frías, en mans dels alumnes de l'optativa d'Arts Escèniques. Una salutació. Bon dia, Carles. I Vicky? No ha arribat. Que estrany, no? Sí, un poc just. És que entrem d'aquí 5 minuts. Si no diu res és que arriba a temps. Has sentit la notícia d'última hora? La d'esta gent que s'ha quedat cega de cop? Sí, en un radi de 2 quilòmetres. Anaven tots junts? Potser s'han pres alguna cosa, no? No, és que no anaven junts. Eren els agricultors del costat. Uns xiquets que estaven de colònies i una família que dinava al costat del cotxe. I no sé qui més. Té prou el so, I tots s'han quedat secs? No pot ser. Els han ingressat a l'hospital i els metges ho estan investigant. Fa pinta de gas tòxic o una cosa així, no? A Vicky li haurà passat alguna cosa. M'he d'espavilar per si ens falla. Un minut. A veure què puc colar... Sí, faré un recordatori del festival de teatre. D'acord. Dispara la música de l'espectacle principal. Bon dia, nois! Mireu què m'he trobat! Per fi, espavila, Vicky. És un rellotge, ho veus? Té unes pantalles que no sé per què serveixen. Saps què són? Vols estar quieta? Vicky, 30 segons. Però per què ho dius? Si vinc superprompte! No vas bé. A veure, prova de so. Que no vaig bé? Si és un rellotge ultramodern! No n'havia vist mai cap en forma d'anell. El so impecable, tot en ordre. Un nou rellotge per a la Dona del Temps. És divertit, oi? Concentra't, Vicky. 5, 4, 3, 2, 1, parlant. Bon dia a tots. Comencem amb Vicky Torrent, la nostra Dona del Temps. Vicky, quin dia ens farà avui? Doncs les temperatures pugen 2 graus, Helena, perquè entra un vent del sud molt calent que bufarà més i més fort durant la vesprada. A partir de les 2:30 esclatarà un incendi a Morella provocat pels interessos d'un terratinent i aquest vent davant del ponent resultarà molt perillós. És urgent evacuar a tots els habitants de la zona abans que sigui massa tard. Perdona, Vicky, he tallat el micro. Bori. Es veu que Vicky ha predit un incendi a Morella. Com que l'ha predit? No hi havia cap d'incendi? Ha dit que hi hauria una partida de migdia i que s'hauria d'evacuar la zona. S'ha tornat boja o què? Ens pot caure una multa per aquesta broma. Es veu que no era una broma. I per què ho ha fet? Diu que no sap. Ah, que no ho sap. Esta sí que és bona. Diu que ho ha fet sense adonar-se. És un irresponsable. No pot alertar per la ràdio d'un fals incendi. El que passa és que... Com se li passa pel cap d'incitar la gent a fugir? És que... Li caurà el pèl per provocar pànic. És que l'evacuació ha sigut un èxit. Què dius? La gent abandona les cases? Quin desastre. La veritat és Ens tancaran el programa. Estem acabats. No, que és una felicitat. Felicitat? Sí, els bombers estan molt agraïts. Com agraïts? Sí, perquè han pogut intervindre de seguida. A veure, Pep, no m'havies dit que no hi havia cap d'incendi? És que l'incendi ha començat a l'hora que Vicky havia dit. No pot ser. Sí, la projecte a les 12:30, de les 12:15, ja van abandonar les cases. Però... no ho entenc. Els bombers ja estaven preparats, han detectat el foc de seguida i encara que feia vent han apagat en poca estona. És impossible. Com ho sabia Vicky? Ni idea, també han detingut el piròman. Era un mercenari. Un mercenari? Un home pagat pels que volen destruir el bosc per poder-hi construir una urbanització. Exactament el que Vicky havia dit. És un fenomen! És fortíssim, és increïble. Un autèntic fenomen! Senyora Castellet, hem d'aprofitar això. Un fenomen fenomenal!
Però què passa ara? Vicky! Sí, Vicky. Vicky, senyora Castellet. Aquesta tarda ha predit que arribaria una balena a la deriva a la playa de Peníscola. Una balena morta que faria volcar una barca plena de turistes. Per això els ha salvat. Els ha salvat? Qui? Com? T'ha salvat? Els turistes. Salvador Marítim ha pogut localitzar la balena de seguida. I l'han remolcat cap a la platja perquè no xocaran la barca. La balena havia mort perquè tenia quilos de plàstic dins la panxa. L'alerta del Vicky ha salvat els turistes, ho entens? Tot el món pica sense parar demanant per ella. Hem de fer un programa especial amb Vicky. Tenim un projecte, senyora Castellet. És el moment, serà un èxit. S'ha acabat això de la dona del temps. Està desfasat, no té ganxo. Ara Vicky és una celebritat. A veure, xics, una mica de calma. Aquí té la proposta. No hi ha hagut mai un programa així. No sé, a Vicky li estan provant les propostes. Ah, sí? I què feu així asseguts? Aneu a buscar-la! Au, va! De pressa! Au, va! De pressa! El dossier! Ja el tinc. Vicky encara treballa amb nosaltres. Per fidelitat, hauria de donar preferència a la nostra proposta, no? Oferir-li un bon sou també pot ajudar a senyora Castellet. Si això funciona, el sou no seria un problema, Pep. He vist un programa triomfar d'aquesta manera. Líders absoluts d'audiència, company. Fem un bon equip, Carles? Fora de sèrie, una passada. De qui va ser la idea, Mego. Te guarda, au va. Te voy mal. No et pots queixar, el teu Instagram trau fum. Els vídeos que pengem a TikTok rebenten de visites. Les xarxes en van plenes. Te piquen nit i dia i els fans t'esperen a la porta de casa. Què fas, que no vens? Vull... Necessito concentrar-me un moment. Això, concentra-te'n com vulguis. D'acord, ens veiem demà. Que descanses, nana. Demà el peu del canó, Bona nit. Vicky, fa temps que et busco. No hi havia manera de trobar-te. Com has entrat? T'espero cada dia a la porta del carrer, però com no surts mai, m'he deixat tancar dins. Doncs així. Sí, és que a casa no m'hi volen i els hotels m'acorralen. Jo no sé on amagar-me. Com que no et volen? No, la família no suporta que sàpiga el que faran més cap endavant. Doncs precisament a mi m'interessa molt. Vull parlar amb tu. Em passa el dia fugint de la gent que vol parlar amb mi. És que jo no tinc vida. No. Jo et vull proposar una associació molt interessant. Ah, clar, és que tothom es pensa que la seva idea és molt interessant. Espera, m'ha costat molt trobar-te. Escolta'm almenys. Tinc mal de cap. Vicky, tothom t'escolta i tothom et fa cas. Te n'adones? Tens un poder enorme. El que tinc és molt mal de cap. Junts podem canviar el món. Ja veig que no podré dormir. Podem aconseguir que la humanitat prengui consciència. Impossible. Som un ramat de burros. Per això, el ramat et seguirà. Només cal que indiques el camí. No sé quin és el camí. Mira, comencem per idees senzilles. Com quines? Per exemple, pots anunciar que ara la gent només consumirà productes de proximitat i de temporada, i que la tendència serà definitiva. Sí, home. I les multinacionals se'n tiren a sobre? No. Tu només hauràs predit el fenomen. Tothom sap que endevines tot, i per això la jo no veurà possible.
Mira'l. Pareixia tonto. Comencem per l'enorme contaminació d'embalatges i de transport. Prou de portar les coses de lluny, ens estem carregant la terra. Encara em cauràs bé, tu. Ho veus? Podem anar indicant xicotetes accions per canviar les coses. Sí, estaria bé. A tothom li costa renunciar als hàbits, encara que siguin destructius. Però si una cosa marca tendència, tothom s'hi llança de cap. Seria genial. De veritat. Però no podré fer-ho. Per què? Què passa? És que no puc controlar les meves prediccions. No sé què dic. Se m'escapen soles. Ah, sí? Dona igual. Pots afegir les que vulguis, no? Sí, però si dic una cosa i després una predicció em fa dir tot el contrari, ja ningú em creurà. Vicky, no em fastidies. La gent necessita una empenta per reaccionar. Tranquil, Dani. Molta gent et seguirà i aconseguirà reptes molt importants. Per què ho dius? Com ho saps tu? Què em dic, Dani? Quan em passa això m'agafa un mal de cap. Això era una predicció? De veritat. Quin bon rotllo, no? Crec que ve algú. Però què és això? Un anell o un rellotge? Les dues coses. Me'l vaig trobar un toll. Un toll? Sí, és que va ploure i es van fer tolls al carrer. Què curiós? Deixa'm veure. Funciona bé. No ho sé. Crec que ve algú. Bon dia, Vicky. No me digues que has dormit així. Tenia feina. Bé, un èxit, s'ha pogut confirmar. Aquestes malalties estranyes que han sortit últimament les provoca el medicament que tu dius. El laboratori esquiva les reclamacions, però ara li tocarà assumir tota la responsabilitat. Enhorabona, tu. Enhorabona. Bon dia a tothom. Continues en portada tots els casos de notícies, Vicky. Tot bé, Vicky? Preparada? Jo vaig arrencar. És que fa dies que no puc dormir. Bé, aquí tens preguntes seleccionades. Això m'està matant. No t'entenc. Sempre t'estàs queixant, tu. Eres la persona més coneguda i admirada del país. No estàs contenta? No! Però, Vicky, si no hi ha res millor que l'èxit professional. A més, estàs guanyant una fortuna. Mireu, d'ací poc a vosaltres ja no us importarà gens aquest programa. I ara no digues animalades. Mira les preguntes, que es queden 5 minuts. Aquesta setmana coneixeràs a un home, Júlia, i decidiràs canviar de vida. Jo canviar de vida? A mi m'agrada aquesta. Viatjaràs pel món i ho deixaràs tot. Espera, és una predicció, això? Pep, el bitllet de loteria que vas comprar és guanyador. Vicky, és una broma? Seràs molt ric, deixaràs la feina i defensaràs a les persones sense sostre. Quina emoció, Pep! Que inesperat! Que li vagi molt bé amb aquest bitllet. Tres minuts. Prova d'això. Per cert, aquí hi ha gent que es va quedar cega de cop, ja s'ha recuperat. Avui surten de l'hospital, no, Carles? Sí. Tots diuen que li va engegar una llum molt violenta que venia del cel. Vés a saber. Caram, això és una il·luminació còsmica. O pot ser una explosió d'estrelles. Anem, Pep. Estem al despatx, Fins després, pot deixar treballar. Vicky, em faltes tu. Si no dius res no em puc comprovar el so. Tinc molt mal de cap. Impecable. Tot en ordre. Vicky, i tu no es pots dir d'on venia aquella llum tan fulminant? Si busco, se'm foradan els ulls. Atenció. 3, 2, 1, parlant.
Millor? Gràcies. Quina alliberació. Som nosaltres qui et donem les gràcies. Vosaltres? Qui sou vosaltres? Et devem una disculpa. Però què ha passat? Torna'm l'anell, vols? Ah, és teu! Perdona, no ho sabia. Me'l vaig trobar amb Toi. Estava ahí perquè algú l'agafara. Que curiós! Em sento més lleugera que mai. Sí, portar l'antena resulta molt pesat per a un ésser humà. Quina antena? L'anell és una antena i tu li has fet de transmissor. Transmissor de l'anell? Sí, hem estat captant informació sobre la vostra espècie. La nostra espècie? Què vols dir? Que tu no ets... Que vosaltres no sou de la nostra... Estem estudiant el comportament humà. El comportament humà? I quin és el comportament... Doncs, us destaca la codícia, que us porta hacia l'extermini. La codícia? A l'extermini? És veritat! Totes les prediccions eren sobre... Espera, les prediccions estan relacionades amb aquest anell? Sí, les imatges de la nostra emissora circulaven a través de la teua ment. Però eren imatges del futur. Passat i futur, només són ecos del temps. Això vol dir que s'han acabat les prediccions? Exacte, tot tornarà a ser com abans. Quin descans. Ara us deixem tranquils, però anirem observant la vostra evolució. Ah, per ajudar-nos? No, per aprendre. Cadascú segueix el seu camí. Esclar. Què podem fer per agrair la teva col·laboració? Que tothom s'oblida d'aquestes maleïdes prediccions, que ningú recorde res del que ha passat. Això ja està previst. Ah, doncs... Puc demanar una altra cosa? Jo... Voldria saber... Aconseguir almenys... Sobretot... Sí... No vull res. Ja ho he entès tot. Jo també m'oblidaré. Sobretot tu, A partir de quan? d'avui mateix. Bueno, pues... no sé. Bon viatge. Ai. Ho he d'escriure. Sí. Ho he d'escriure tot abans de que se m'oblide. A veure...
loteria? Tu diràs, porto tota la tarda somiant. Ai, espera. Així demà ja no vens. Pensava que m'havia deixat el dossier. Sí, tornaré per a dir-vos adéu. T'enyoraré, Pep. I jo a tu, envia'm alguna foto del barco. Quin barco? Ja dic que viatjaríem en barco? M'ha dit això? A mi m'ho paregut. Oh, quina sensació de llibertat. Et queden gates totes les cares, T'estàs posant guapa, Oh no, que malament. Pep, on tens el cap? Això li passa un lladre de pel·lícula i se li van tots els bitllets del banc. Ja m'agradaria que fos este barco. Ei, què heu perdut els papers o què? Ah, no, estem fent el paperot. Què? Anem a fer un cafè? Vos he comentat uns canvis per al programa del dilluns. Vale, passem per dies. Diu, si m'ha tocat la loteria. Compres loteria, tu? Mira, de tant en tant, per si toca, però mai me toca. Per a mi, la millor loteria és la meva feina. No la canviaria per res del món. Ei, Vicky, això és teu. No, no és meu. Sí, és la teva lletra. On estava? Ahí, en terra. No te saquem de la butxaca? Semblen uns apunts de ciència-ficció. La lletra s'assembla a la meva, però no ho he escrit jo. Doncs ho deixaré a recepció per si algú reclama. Mai m'agrada la ciència-ficció. Bueno, adeu, fins demà. En casa se podria fer una obra de teatre d'això. Hola a tots, Som Ona i Martina àlies presentadora i Vicky. i anem a fer els agraïments. Primer de tot, agrair a Rocío que sense ella no haguera pogut ser possible aquesta obra. Després també li volem agrair a Domingo perquè ha muntat tot el tema de les llums i els micros. Sense ell no ho haguérem pogut fer. També volem agrair al centre per proporcionar-nos els materials necessaris A la gent que s'ha apuntat a aquesta optativa, sense ells no haguérem pogut fer aquest teatre. i a vosaltres per vindre.